comencen les notícies. Comencem amb la sortida de patineta sobre gel que van fer els alumnes de primer d'ESO. Quan la van fer? Doncs va ser el dia 10 de novembre, dijous per ser exactes. Qui va anar? Vam anar els nens de primer d'ESO i els nostres tutors, junt amb el professor d'Educació Física, el Ramon. Qui van fer? Varem patinar durant tot el matí aproximadament. Què és el que més va destacar en la sortida? El que més va destacar va ser el començament, perquè ens havíem d'acostumar primer als patins i després al gel. Vaig poder viure l'experiència. Al principi preguntàvem preocupats als nostres companys de segon, tercer i quart de com ens va anar a ells la sortida. Ells amablement ens van dir que seria una de les sortides més divertides, però clar, fins que no les acabem totes no podem jutjar. Va haver-hi algun accident? Doncs va haver-hi una sèrie de patacades al gel, ja que costava molt acostumar-se. Molt bé, doncs sí. I això és tot per avui. Demà més notícies, però no pas més divertides com aquestes. Fins la propera! Són les 11 del matí i comencen les notícies.